Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. Tenim la millor informació, però volem que participes en comentaris. Avui també tenim novetats. Comencem amb Ian amb una informació en exclusiva. Trump dona 10 dies a l'Iran per obrir l'Hormuz. Els iranians diuen que ells no han demanat res. Nicolás Maduro ha tornat a anar davant del jutge de Nova York, serà jutjat per narcoterrorisme. Gràcies, Ian. Demà es canvia l'hora. Des d'Atlanta, les 2 seran les 3. Aquest diumenge és diumenge de Rams. El que no estrena es queda sense mans. Hola, sóc la xica del barril. El petroli puja i les borses cauen. Ja no es creuen res d'ells. Els preus continuen pujant. En Espanya, la inflació interanual ha repuntat al 3,3% en març degut al preu dels combustibles. Estats Units té ja 50.000 militars prop d'Iran. Demà dissabte es celebrarà la comarcal d'atletisme que havia sigut aplaçada. També demà a les 5 es celebrarà una sessió de Jam Breakdance. Demà es celebra l'Hora del Planeta. Aquesta rotonda s'apagarà la il·luminació a partir de les 8:30 i altres edificis oficials. I ara, els esports. Gran participació en la carrera de la dona de la Quas i Aldaia. Així tenim a les dos grans participants. Ànim, xiques! Bona nit. Demà dissabte sol, diumenge sol i molt de vent i dilluns 22 graus i aire. I ara me'n vaig a la carrera de la dona. T'agrada? La farmàcia de guàrdia d'aquí per a divendres està en Blasco Ibáñez número 3. Dissabte nit estarà en País Valencià número 6. El diumenge per la nit estarà en la calle Cuenca número 14. Bon cap de setmana.